Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgo. Ja sabeu que m'agraden molt els temes gastronòmics i avui tenim un d'aquests temes. I és que aquí al costat m'acompanya el Pol, que és el propietari i el xef també del restaurant L'Alquimista de Reus. Un restaurant que fa unes setmanes ja va ser reconegut tant a la guia Repsol com a la guia Michelin. Pola, com s'encaixa aquesta notícia? Bueno, són moltes emocions, estem molt contents, la veritat, no ens ho creiem. I no res, a seguir lluitant per mantenir-ho. Dius que no us ho creieu, llavors no us ho esperàveu? No, la veritat és que no, perquè, clar, tu t'esforces, vas fent les coses, intentes fer les coses bé, però mai saps si arribarà algun reconeixement, que sempre és bo, perquè sobretot és per l'equip, és perquè sàpiguin que, jope, estem fent les coses bé o és per naltres. És un senyal de que la feina s'està fent, no? Que pues, tant a nivell espanyol amb la guia Repsol com a nivell més internacional amb l'estrella... Ojalà, no? Tant de bo! Amb la guia Michelin, doncs també t'ho reconeixen i és una motivació per continuar treballant a la mateixa línia, no? Exacte, és com esteu fent les coses bé, seguiu per aquesta línia, endavant. Es treballa amb la intenció de tenir aquests reconeixements o simplement us centreu més en el dia a dia i prou? Bueno, nosaltres, sobretot, el que sempre hem buscat és que la gent surti contenta. Llavors, tu t'esforces per posar-te al nivell de tothom i estar allí i fer les coses bé i no es busca com a tal, però sí que quan arriba és bo perquè t'ajuda a arribar més gent també i a poder sentir-te això, que estàs fent les coses bé. Ho heu notat en aquest sentit, que heu arribat a més gent des de que vau rebre aquest reconeixement? Bueno, la veritat és que nosaltres tenim una clientela bastant fixa i sí, de tant en quan, o sigui, moltes de les persones que venen a visitar-nos són nous, però no hem notat una pujada extrema ni molt menys, o sigui, ens hem mantingut, està bé. No sé si això ho podeu comptabilitzar d'alguna manera, però no sé si els vostres clients són de Reus o del Camp de Tarragona o també rebeu altres clients de més lluny. Bueno, nosaltres la veritat és que tenim una clientela molt variable. Ens vegen de fora, ens vegen de Barcelona, ens vegen de Tarragona i d'aquí de Reus també. O sigui, no, està molt repartit. Parlem d'aquest restaurant L'Alquimista, no? Que com dèiem ha estat reconegut tant per la guia Michelin com per la guia Repsol, però parlem ben bé de, no? Si jo un dia entro per les portes de L'Alquimista i m'assec en una taula, què és el que em trobaré? Bueno, no sé el que et trobaràs, però el que esperem que et trobis és que tinguis una experiència. Nosaltres és això el que busquem, que les persones puguin vindre aquí i tindre una experiència diferent i divertir-se, sobretot. Busquem que l'experiència sigui divertida, desenfadada i molt propera. És a dir, no només el que ve a ser el menjar, sinó que hi hagi com tota una mena de recorregut entre aquests plats. Exacte, sí, o sigui, el menjar és una part de l'experiència, però no ho és tot. O sigui, nosaltres treballem tot el conjunt. Busquem que tot sigui homogeni i que la gent vingui, sobretot, a passar-s'ho bé i que tingui ganes de tornar. I amb quina idea, no? Perquè tot el que estàs dient d'experiència i tal, a mi em fa pensar en unes tècniques més vanguardistes, no? No tant en un menjar tradicional. Bueno, nosaltres en aquest sentit no ens posem fronteres en quant a ni a tècniques ni a receptes d'un lloc concret del món. El que busquem és sobretot innovar i sobretot que el que fem estigui bo, que ens ho mengem i diem, hòstia, que bo que està. I bueno, sí, o sigui, treballem, tenim molt repertori de receptes que són asiàtiques, que d'altres que són de Sud-amèrica i el que fem bàsicament és treballar el producte que tenim aquí, que és brutal, i intentar treure el millor profit. No has dit la paraula innovador, que jo crec que cada vegada més, no, els xefs s'esforcen, no, per fer que la persona, no, que va menjar al restaurant se sorprengui. Què creus que és el més sorprenent que ens podem trobar si venim a L'Alquimista? Bueno, això és una miqueta depèn de la temporada, perquè nosaltres canviem els menús pràcticament 2-3 vegades a l'any i sobretot és en funció de la temporada, les verdures, tot el que ens envolta, intentant sobretot buscar que les coses estiguin al millor punt i a partir d'aquí, quan tenim alguna idea, el que intentem és treure el màxim de profit al producte.
Llavors, és possible que en algun moment hi hagi més xou i en altres les coses estiguin més... No sé. O sigui, això va canviant molt en funció de la temporada i de lo que estiguem fent en aquell moment i el que se'ns hagi ocorregut, també. O sigui, són molts factors. És a dir, que si venim, no?, allò, tres vegades a l'any en funció dels tres menús, l'experiència que ens trobarem també serà diferent. Exacte, sí. Per exemple, hi ha experiències en la que ens centrem molt en coses visuals, hi ha experiències en què ens centrem molt en coses olfatives, per exemple, i anem jugant. Sempre, però la prioritat és que quan t'ho posis a la boca estigui bo o a vegades no? No, això sempre que té que estar. O sigui, si no està bo no serveix per res. O sigui, sí, les tècniques com a tal estan superbé i està molt bé experimentar, però nosaltres busquem que la gent també vingui a menjar i a passar-s'ho bé menjant. Llavors, si no està bo, no té sentit. És a dir, utilitzar totes aquestes tècniques, no?, que cada vegada n'hi ha més, però amb una lògica. Exacte, sí. A vegades l'excés fa que se'n vagi tot a no riure. I que, llavors, el que busquem és, sobretot, que estigui bo i que al final tingui sentit en el conjunt del menú. O sigui, tampoc és fer servir molta tècnica per després que no tingui sentit al conjunt, sinó que s'ha de focalitzar. I ja per anar tancant, no hem parlat de que l'alquimista és tota aquesta experiència, no?, de sabors, d'olfacte, visual, però també tenim una estètica que forma part d'aquesta experiència, no?, la manera en què, doncs, com estan escollides les taules, les cadires, com està feta la disposició. Sí, bueno, nosaltres ja fa poc vam reformar la sala i el que buscàvem és això, que la gent estigués disposada a sentir-se en un espai en el que pugui compartir i a la vegada pugui divertir-se i sentir-se com a casa. Llavors, el nostre local ja sembla com un menjador de casa gran. I el que buscàvem és això, reflectir una miqueta la nostra manera de ser i sobretot que la gent pugui passar-s'ho bé. Doncs moltíssimes gràcies al Pol, que recordem que és el propietari i el xef d'aquest restaurant de Reus, l'Alquimista, un restaurant que, com dèiem, tota l'estona ha rebut aquest reconeixement per part de la guia Repsol i la guia Michelin. Felicitats, que no t'he dit abans. I res, que podeu venir aquí quan vulgueu, no, Pola? I tant que sí, aquí us estem esperant. Doncs moltíssimes gràcies i nosaltres ja ens veurem a la propera furgo, que serà ben aviat. Adeu!